Francament, unes jornades com aquestes penso que són molt necessàries, molt positives i molt enriquidores, per diversos motius. Un, perquè fan contactes, generes converses i fas xarxa, crees xarxa i coneixes una persona i una altra. Un altre és perquè jo crec que crea coneixement, penso que d'aquí sí que traiem, que és una cosa encara al sector cultural encara ens costa una mica, i sí que penso que podem treure d'aquí conclusions que ens poden ajudar una mica a seguir avançant en aquesta línia que tots volem, que és ser cada vegada més conscients, cada vegada més responsables, cada vegada més generar una mica de cultura i coneixement, que és pel que tots treballem. I una altra cosa molt positiva és el punt de trobada, de trobar-nos aquí i de pensar, de conscienciar-nos, de seguir avançant, tot això dona molta energia i molt de coneixement, i és molt necessari. I que us faci a la Selva ho trobo impressionant, perquè és un consell comarcal segurament petit, amb els recursos que probablement té, però ho han posat en el mapa, perquè una trobada com la d'avui, amb totes les associacions catalanes que mai s'havien assegut juntes, o almenys tots els que érem aquí no havíem aconseguit trobar-nos mai tots junts, fer-ho a la Cellera és la pera, no? Dintre un teatre d'una dignitat espectacular, no? I bueno, és una cosa que passi al Consell Comarcal de la Selva és de felicitar i d'admirar per les persones que ho han portat a terme, penso jo.